per desena vegada hem fet ja aquesta benvinguda als nadons de Viladecans amb un espai que els arbres estan posats no de forma aleatòria, sinó que són els signes del zodiac. I per posar aquests 12 arbres, el que hem fet és la constel·lació d'Orió. Per tant, és una activitat familiar, de benvinguda als nens i que alhora també estem naturalitzant encara més aquest espai de Viladecans tan xulo. Fer amb ell fa 8 anys al parc de Can Xic i la seva germana no podia ser menys i també ha tret el seu arbre a Viladecans. I per ell és molt especial perquè volia molt la seva germaneta i ha de plantar el seu arbre de la seva germana, ara que és gran. Pues muy chulo, la verdad. Nos hace mucha ilusión, es muy emocionante. Y yo creo que venir al parque tiempo después y ver que aquí hemos plantado un árbol, pues es muy chulo. Totes les plantades ens vam assabentar. Vam anar a la primera, que era la d'ell, ens va passar molt bé, vam veure que era un acte molt bonic i van dir que hauríem de fer amb els altres fills que tinguessin.